Com vegeu vosaltres ara que portem 2 mesos la recollida de signatures per a aquesta iniciativa legislativa popular? Bé, està sent tot un èxit entre el nostre sindicat. El nostre sindicat CGT s'està volcant en la replegada de firmes perquè entenem que és una iniciativa popular que és de la societat valenciana del poble i que és una bona ocasió per a reivindicar, per a tornar a reivindicar una nova televisió, una ràdio i televisions públiques. Ja que el partit en el govern ens la va arrebatar, continuarem lluitant per una nova televisió i pensem que és un bon moment. Estan tenint molt d'èxit de tota la nostra gent i avui de fet hem entregat un bon grapat de firmes. Encara ens queda temps i pensem que anem pel bon camí, que estem en un número molt important de firmes.